I hola a tots. Aquí estem de nou, amb un altre corriol. Aquest el trobareu situat a la sortida de Cardedeu direcció Llinat, a prop del Carrefour. És un traçat curt, amb un últim tram de pujada exigent si vols anar a fer temps, amb molts girs a esquerra i dreta entre els arbres. En tot el recorregut s'ha d'anar molt de compte amb les bardisses, les rames dels arbres, els arbres caiguts i els propis arbres. Si arribeu passats de velocitat, topareu amb el manillar amb ells. Girs, esses, impressionant. Arribareu a una zona en la que s'ha d'anar molt de compte, perquè n'hi ha moltes arrels. I tots sabem com podem acabar si les agafem en un gir. Aneu en compte aquí al girar. I ara arribem a una zona que sembla que ni amb la calor deixi d'haver fang. I vinga, ara a ficar pinyons aquí, que arriba la pujada. Un gas a fons, vinga, a pedalejar amb força. Vamos, vamos. I arriba. Com he dit, ojo, ojo amb els arbres, que estan molt junts. S'apropem a la baixada final. Una baixada molt ràpida, però molt plena de pedres. A més de que està molt esquerdada, així és que amb compte, sobretot amb el final. Això és tot.